El Bayer os ha dejado con el culo al aire, Rosell. Me que 13. Ui, sí. Tu en saps molt de culs, no? Portes 3 anys fent-li petons al del Mourinho. Fin de ciclo. Almenys el nostre cicle va començar. Que el vostre encara ni l'hem vist. Perdedors. Perdedores vosotros, que os hemos ganado todos los partidos este año. Ah, i vosaltres què, que porteu 11 anys sense guanyar una Champions? Pero nunca nos ha humillado el Bayern. Señorito, buena mierda, tengo que acá la copia barata de Lewandowski. Solo un presidente de la Barcelona, señor... Vas despullat. Voy desnudo porque quiero. Mourinho me está cuidando la ropa. José, ¿dónde estás? José. Però mira que ets tonto, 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 eh? Hauries de fer com jo, vendre la roba per comprar-te coses útils, com l'Alexis. Quina vergonya. Com diem a pagès, no hi ha res més divertit que veure-li el cul a un ric. Tu de què rius, Condal, si no has guanyat res? Però jo ja ho sabia. Toma, un derrotat pel Bayern, l'altre sense projecte de futur. Qui és el pringat, ara? Ui, un moment, si em perdoneu. Espanyol, espanyol, espanyol. La, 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 la. Em dona alguna cosa per anar a Europa? Pringat. Xop.